Preneu atenció a la història que us vaig a contar. Va d'una generació que va pagar els plats trencats, d'un món que es va veure l'enteniment que al darrer no volia deixar res. Som la generació dels plats trencats. Mira quina gràcia, ara es tracten de malcriats. Sempre refregant-nos tot allò... L'Intersindical Valenciana és un sindicat alternatiu als models que n'hi ha, com pot ser Comissió Obrera, com pot ser la UGT, perquè una crítica que fem nosaltres del sindicat és que molts partits polítics critiquen el bipartidisme, però no critiquen el bisindicalisme. Perdoneu, n'hi ha alternatives sindicals també. I concretament a l'Intersindical Valenciana treballem en clau de territori, en clau de país valencià. A nosaltres no n'hi ha una federació que s'organitza a Madrid i ve a dir-nos quins són els drets dels treballadors valencians o quines accions hem de fer en el carrer valencià. No. Sempre refregant-nos tot allò pel que van lluitar per acabar-se a burgesa, aquell bonic estar col·locat. Som la generació dels plats trencats. Ja s'ha acabat, les taules hem quedat. Que em diguen a mi a qui hem de reclamar. Ja s'ha acabat, açò que ho pagarà. Som de la generació dels plats trencats. Som la generació dels plats trencats. Si és per el futur que per nosaltres hem preparat. No són pròpies de la gent que volem la igualtat, l'equitat, la llibertat, no. Però què ens passa? Que som tan amables que les perdonem. Tu t'has quedat molt estranyada. Yo sí que te contestaba y te he dicho, si vosotros explíquenme igualdad. No, però jo t'he dit que no passa. Però saps què passa? Que te dic, Cristina, Quina broma més macabra per al món vull baixar. Primer engeguen els motors, però després s'empusen i tots són flors. Som la generació dels plats trencats. Ja s'ha acabat, les taules hem quedat. Que em diguen a mi a qui hem de reclamar. Ja s'ha acabat, açò que ho pagarà. Som de la generació dels plats trencats. Som la generació dels plats trencats. No tot és tan dolent, hem de treure en clar. Som la millor gent del país. La pena no estem tots. Quina és la forma de com diem les coses, com les passem i com les llancem a la gent que tenim al nostre voltant i també com podem anar adequant el nostre contingut a la gent que ens escolta. Perquè no és el mateix adreçar-nos als regidors que hi ha en un ple, per exemple, que adreçar-nos a una audiència que està disposada a escoltar-nos. Un poc de la realitat de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals. Com que no tenia molt clar quins coneixements n'hi ha de tota la gent de quina és aquesta realitat de lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals, transgèneres, intersexuals, i tota amalgama de... Des del meu cotxe es veu el cel tan net, la mar en calma, milers d'apartaments a vora platja que creixen com bolets. Tornem a casa, estem un poc cansats, a nit tocarem una hora criminal, però quin públic ens van tractar genial.
Hola, súper. Esta TNP és una merda. Per arribar m'he passat 2 hores. No m'agrada gens. A la pròxima, que ens expliquen millor com n'hi ha que arribar. Vale, yo la nomino a esta en un punto. Yo nomino a ella per jefasa en 2. En 3, A no Víctor, porque no se le ve. En 4, al que mos ha deixat el regalit a l'habitació Stanis. sí, molt majo, per ¿Qué cert. pasa, Super? Pues nada, tío. Menú jaleo, ¿sabes? La TNP esta, tío. Pues que no os vais a ficar plaure i ara m'ho fot el concert d'esta nit. I ara què fem? Pues molt mal. A veure, està tot molt mal, està tot molt mal. Hi ha coses bones, ¿vale? Perquè hi ha coses bones, perquè el puesto està bonico, n'hi ha gais, però des que canten, dels altres també, però n'hi ha des que canten. No li queda bé. Pues per Ferri, Fran Ferri, no, un diputat ha de vestir bé, no pot vestir així un diputat ha d'anar de traje, hòstia. No pot anar en un pantaló curtet, que biciqueta el xiquet este. Els sabates cementeri i se van començar a bufar tots i jo, clar, que intentava dormir perquè, clar, avui jo volia estar atent en les xerrades sobre economia, que són d'allò més interessants, i, clar, tots estos borratxos pues allà acostant al cementeri. Hem vingut a queixar-nos de que no ens han deixat dormir. Ha sigut fatal, Us xillits, que ets I damunt discutir de política, serà precís? Justament, estem en una TNP. Pues lo primer és denunciar la falta denigrant de tindre un arròs al forn sense llima. I després a mi me diuen que sóc de capital. A veure, sense llima. És un atac a la gastronomia. Lo primer. Ara fetxis tu. Molt disgustat la història esta perquè no ens deixen matar els conills per fer paella, la granja esta, la cosa ruïna tot. Hola, super! Escolta, que sóc Adrià i mira, m'ho estic passant molt bé, però me vaig a tornar del PP, perquè estos són uns responsables. No tenen ni cançó ni res. És que, claro, la del PP és molt més... Padica el trailer, pero no. Es agua, no, en serio, ahora en serio, que si no queden fatal. Agua y de la font, que así el agua es potable. No hem begut absolutament res. Pero no, jo vull que tenim no sé. Hòstia, n'hi ha un xicón que tenia ahí un mos que pareix que has atacat un vampiro, però de veritat. Saps? Però tu l'has vist? Jo sé qui és, sí. Pareix que té una enfermetat, saps? Del mos que li ha tocat. Venim a queixar-nos de tots els joves que n'hi ha a la TNP, que pues, les habitacions fa olor a cul, a peus, a tots, tiren petorros. Com tenen hormones juvenils, nosaltres ja no tenim, clar, no mos deixen grans, no m'has dit res. Bueno, a mi algú, Has a mirar a Fran, perquè no m'agrada el moño que s'ha tallat, que pareix l'último moicano. I ja veuràs, com que tiro en les corts, alguna cosa li té que dir. I jo m'he quedat supermuerta, perquè claro... No, anem a canviar. En 15 punts, el Robert que no m'ha deixat dormir, me cago en la tot el matí fent ritmes en el puto llit. És que pel matí és per fer feina, no per dormir. Hola, super! Res, m'ha paregut fatal que no hi hagi aigua calenta a la dutxa que va com vol. I l'aigua calenta és bollint, després es para, després de guanyar... Me confessen este tío, ¿sabes? Perquè és que acaba d'arribar a la TNP, que vinc de treballar, super reventat, i me diu, uah, tia, jo no sé on vaig a dormir perquè no n'hi ha llits. Contava la història que no ha sigut així. No, sí que ha sigut així, jo no sé on vaig a dormir que no n'hi ha prou llits, i jo t'he dit, Agus, dorme amb mi. No, t'he dit, Agus. Un viatge de cada dia està més bo! Encara som joves! Que te vas passar molt bé, que està molt xulo! La millor manera de fer amistat de país. Mientras empezar ese vídeo, podríem haver fet en una hora i mitja.